Bon dia, Àngels. Hola, bon dia. Benvinguts al Centre d'Estauració de Béns Mobles de Catalunya, del Departament de Cultura. Esteu aquí amb un equipament nacional important, d'aquests que ens preocupem per conservar el patrimoni, tant artístic com històric, com arqueològic. I bé, estem a Sant Cugat, concretament a Valldoreix, ja des de fa molts anys, des de l'any 81. I bé, doncs ara us ensenyarem. Doncs si et sembla, Víctor, anem passant, anem passant. Benvingudes i benvinguts un dia més aquí a la clau de la nostra història. Com podeu veure, avui no som al plató de ETV Llobregat, sinó que som al Centre de Restauració de Béns Mobles de Catalunya, que està ubicat a Sant Cugat. L'any 1932 es creava el primer taller de restauració oficial de la Generalitat de Catalunya. L'any 1980, amb el restabliment de la Generalitat, es va crear la secció de conservació, restauració i instal·lacions dins del Servei de Museus. Finalment, el 1987, la secció es va transformar en aquest actual Centre de Restauració de Béns Mobles de Catalunya, que, com hem dit, està situat a Sant Cugat. El centre intervé en béns culturals únics i irreemplaçables que tenen un gran valor artístic i cultural, des d'un mosaic romà, una pintura de Picasso, passant per una mènsula gòtica o un retaule barroc. Avui, a la clau de la nostra història, ens hem desplaçat fins aquí, fins a aquest centre, per parlar sobre la tradició catalana de fer papers i protocolitzar els acords via gestió notarial i, per tant, també de la gran importància que tenien els notaris de l'època. Parlarem, per exemple, de les cartes de franquesa, veurem un pergamí, veurem alguns exemples de com es feien els acords i com es feia tot aquest protocol. Ho farem, com sempre, de la mà d'en Víctor Cucurull, assessor històric del programa i director de la Fundació Societat i Cultura, però també ens acompanyarà l'Aleix Serrano, el director de l'Arxiu Comarcal del Maresme, i la Carme Balliu, coordinadora del Departament de Restauració de Documents, Obra Gràfica i Fotografia. Els tenim aquí al darrere treballant i anem tot seguit a parlar amb ells i comencem el programa. Bé, doncs som aquí, com et dit, amb l'Aleix Serrano i també ens acompanya l'Àngel Soler, que és directora d'aquí del centre aquest de restauració de béns mobles de Catalunya. Gràcies, Àngels, per acollir-nos. Bé, i nosaltres, com sempre, passem ràpidament la paraula i el guió al Víctor Cucurull. Per què som aquí avui, Víctor? Avui tenim un gran protagonista, això és molt de celebrar, que és aquest immens, preciós, fantàstic document en pergamí escrit en català, que ja l'Alexis ens explicarà exactament quina significació té. Jo l'únic que volia, així a tall d'introducció, és recordar el que tantes vegades ha dit el doctor Antoni Pladevall, i és que aquest és un país de papers. Què vol dir un país de papers? Això ho hem explicat en algun altre programa anterior, fent referència a el que és la naturalesa jurídica de la nació catalana. O sigui, la nació catalana, que neix bàsicament per acords, per pactes, per lleis, doncs naturalment des dels inicis té la necessitat de deixar-ho per escrit, perquè és això el que comptarà, diguem-ne, no? I a partir d'un dret com és el dret consuetudinari, en el que precisament doncs els acords es fan en base al que sembla sempre més raonable a l'hora d'escriure una llei, és a dir, el que funciona a la pràctica, això és una manera de ser dels catalans, dels anglesos també, som gent molt pràctics, diguéssim,
doncs fa que, esclar, ens trobem davant d'aquesta joia, jo m'atreveixo a qualificar-la de joia, realment aquest paper, aquest pergamí, que no és més que un de tants milers i milers de documents que hem pogut, per sort, perquè hem passat uns moments històrics a vegades molt difícils en aquest país, però que per sort, per cura de molta gent, sobretot voldria remarcar aquí el paper del notariat a Catalunya, és a dir, els protocols notarials han estat en gran part, diguéssim, els que han permès que arribessin als nostres dies molts d'aquests documents, perquè s'han conservat en les mateixes notaries que, com sabeu, es van traslladant de pares a fills normalment, o de professional a professional, i per tant sempre hi ha continuïtat en tota la protocolització dels actes, perquè naturalment estem parlant de moltíssims documents, documents de caràcter econòmic, de caràcter social, de caràcter polític, etcètera, etcètera. I per tant és molt important que no es trenqui mai aquesta continuïtat, perquè la garantia, diguem-ne, no, de la, diguéssim, jurídica dels actes sempre. Per exemple, un detall, quan a l'any 1714 Felip V es disposa a anorrear tots els instruments, diguéssim, de govern de la nació catalana en el moment, es troben amb una dificultat. El dret civil no el poden, no se'l poden saltar. Per què? Home, perquè saltar-se aquest dret civil hagués significat una ruptura de tal profunditat que ningú, ni el més borbònic dels borbònics, estava disposat a passar per això. Naturalment, és a dir, en el dret civil queden recollits tots, absolutament tots els actes, diguem-ne, que s'han actes, com ne diuen, actes de documentats, que s'han produït al llarg de segles i segles i segles d'història. Transmissions de propietat, per tant, testaments, deixes, donacions, traspàs de béns, de drets, o sigui, tota aquesta grandíssima, diguéssim, literatura, que a més té una altra particularitat. Si ara poguéssim llegir en detall aquest català de finals del segle XV, veuríem quina perfecció de llengua, quin detall, quina seguretat, diguéssim, genera un document com aquest per a les persones, diguéssim, que en són els beneficiaris. I en aquest cas serà precisament l'Àlex qui ens explicarà exactament aquest document, què és el que recull i què és el que estatueix. Doncs, si us sembla, passem aquí la paraula a l'Àlexi Serrano, director de l'Arxiu Comarcal del Maresme, perquè ens faci una mica l'explicació d'aquest document. Bé, doncs aquest document és, ja es veu, té unes dimensions que són excepcionals, perquè era un document, per als contemporanis, un document també molt excepcional. És un document que en realitat són dos documents, és a dir, són dos documents en un mateix suport, i realment, doncs, per donar-li aquest format tan gran, doncs, es van haver de cosir tres trossos de pergamí, perquè realment, doncs, no existeixen vaques tan grans, no? Són dos documents, com us deia. Un primer recull la traslació, el trasllat del privilegi que havia donat el monarca per l'afranquiment de la vila de Mataró i de les parròquies d'Argentona, Cabrera, Vilassar i Premià, per tant, de tots aquells nuclis habitats que hi havia dins aquestes parròquies i de la vila de Mataró, que per tant també hi ha Havaneres, etc. Per tant, estem parlant de mitja comarca del Maresme, i això és important per nosaltres els maresmencs, és important per l'Arxiu Comarcal del Maresme, i sobretot és important per la història que explica. Com us deia, és el document inicial, doncs, és la traslació d'aquest privilegi del monarca per l'afranquiment, és a dir, que autoritzava aquestes viles a, com després d'haver pagat l'import, s'ha de dir, que permetia que aquestes viles s'alliberessin del domini feudal. I de forma perpètua, perquè tant en el cas de Mataró com en el cas de Vilassar ja ho havien estat abans viles afranquides d'aquest poder feudal, però pel que sigui el monarca va tornar a empenyorar el senyoriu. Penseu que el segle XV és un segle convuls, és un segle de moltes guerres, és un segle molt canviant, la dinàmica, venim d'una situació precedent que és la crisi del segle XIV, la monarquia està molt tocada a nivell econòmic, i per tant revendre, diguem-ho així, reempenyorar els territoris, doncs, és una manera d'incorporar diners a la caixa reial per finançar moltes campanyes militars, sobretot. Penseu que hi ha tot el tema, doncs, amb Itàlia, i sobretot el que vindrà una mica més tard de la signatura d'aquest document, que és la descoberta i conquesta d'Amèrica, no?
Aleshores encara no podien saber, penseu que estem a 1485, però era aquella maquinària d'aquella monarquia que es anava consolidant, no? I bé, doncs la manera que tenien els monarques per ingressar diners, com us deia, era això, revendre les propietats feudals. Com que els maresmencs estaven una mica escarmentats del fet de que ja ho havien estat, però havien tornat a passar senyoriu feudal, amb tot el que suposava, no? Amb el privilegi que tenien els feudals, el mig imperi, l'imperi total, diguem-ho així, per tant, el fet d'aquesta submissió, aquesta tornada a la submissió, això pels maresmencs era una cosa doncs, insufrible, no? El fet d'haver estat alliberats, és a dir, quan cop has tastat la llibertat, tornar-hi, llavors, per això era de forma perpètua que s'assignava aquest document. Hi havia quedat la porta oberta abans, que si el monarca ho tornava a infeudar després, un cop s'alliberessin, seria de forma perpètua, i la segona part del document seria això. Un cop el Consell de Cent certifica l'annexió d'aquestes viles i parròquies al sistema del carreratge de Barcelona. No és a les primeres viles ni ciutats que s'incorporen al carreratge de Barcelona. La primera em sembla que avui ha sigut Igualada. Nosaltres som dels primers, però no dels primers de tots, s'entén, i incorporar-se al carreratge de Barcelona permet dues coses. Primer, per Barcelona, a extendre el seu domini i el seu control, i després, i el fet de poder cridar homes per la seva defensa en cas de necessitat, etc, etc, però sobretot permetia als, en aquest cas, doncs la gent del Baix Maresme, perquè ens entenguem, els permetia gaudir i disposar dels mateixos privilegis que comptaven els ciutadans de Barcelona. I per tant, doncs això permetia moltes facilitats. La cosa paradoxal és que el fet de que Mataró s'incorporés al carreratge de Barcelona inicialment va ser una cosa molt bona per Barcelona i per el propi Mataró, però aquesta situació es va anar revertint amb el temps, perquè Mataró era una ciutat portuària sense port, és a dir, la platja de Mataró ingressava, permetia l'entrada de moltes mercaderies que estaven lliures de les càrregues fiscals que s'imposaven al port de Barcelona, no? I d'alguna manera això, que s'inicia d'una manera molt dolça per tothom, amb el pas del temps per Barcelona sempre serà vist com un acte doncs de diguem, com una pedra a la sabata, és a dir, Barcelona fiscalitzava molt, però en canvi hi havia la porta, el port franc, diguem-ho així, de Mataró. Una competència deslleial. Una competència molt deslleial, que això es veu encara durant la Guerra de Successió, va sortint, sempre es considera, els barcelonins ho consideren com un greuge, de fet hi lluiten des de forma jurídica, no? Com bé comentava el Víctor, i de fet aquesta situació doncs pràcticament es manté, bueno, això, fins al 1714, al 16, fins a la nova planta, i bé, que després la dinàmica que institueix la monarquia borbònica ja és tota una altra, no? Però inicialment això era un document molt important, i és per això que en tenim diverses còpies. Tenim els originals, que són pergamins de dimensions, diguem, estàndard, i tant d'un document com de l'altre, i a més tenim les còpies que es van fer als llibres de privilegis, que ara estem treballant per poder-los publicar. Tenim dos llibres de privilegis que ens han permès, entre altres coses, restituir les parts del document que no hi són. És a dir, pel fet de que es fes una còpia posterior en el llibre de privilegis, hem pogut refer aquests rengles que ens han desaparegut. Per això la transcripció l'hem pogut fer completa del document, i que esperem aquest any poder-lo publicar. Jo no sé si vols afegir alguna cosa, Víctor, però si no també podríem veure com és perquè ha vingut aquest document aquí, com el restaurem. Clar. Bàsicament el que ens ha portat justament fins aquí a Vall d'Oreig és la possibilitat i l'oportunitat que ens doneu de conèixer el treball que esteu fent vosaltres des del Centre de Restauració. Jo crec que valdria la pena explicar una mica, exacte, tècnicament, diguem-ne, quins reptes significa doncs el treballar sobre un document. Perquè aquest document, per què el portem aquí? Aquest document el portem aquí primer per l'estat en el que estava. Es havia conservat durant molts anys cargolat, que amb els documents d'aquest format és normal, no?, que s'acabin cargolant amb un cordillet, i el vam trobar doncs bastant ple de pols, en un estat que, bé, en el moment que el vàrem obrir i el vàrem posar una carpeta, ens vàrem adonar que potser sí que li calia doncs una mica de, diguem, un tractament específic, i en virtut doncs dels acords que té la Coordinació General d'Arxius amb la amb
amb el Centre de Restauració de Béns Mobles de Catalunya, doncs, es va poder doncs, portar aquest document aquí perquè fos tractat. Doncs anem a veure què fem quan arriba aquest document. Carme, Àngels, qui vol? Tècnicament, la Carme, jo puc explicar quina és la funció del centre al país, no? Que em sembla que és important. Nosaltres som un centre dependent del Departament de Cultura de la Generalitat i per tant estem adscrits a l'Agència Catalana de Patrimoni Cultural, no depenem del Servei d'Arxius en aquest sentit. Aleshores, la nostra funció és vetllar per la conservació del patrimoni moble i artístic immoble del país, no només del que es pot moure, sinó també d'aquest patrimoni històric, arqueològic o artístic que tenim en els edificis, com les pintures murals, com els esgrafiats, com les portalades, com mosaics, com ceràmiques, etc. En aquest context, nosaltres restaurem el patrimoni propi de la Generalitat, però també ens dediquem al patrimoni d'ens locals, de l'Església o institucions sense afany de lucre que realment requereixen d'una actuació important. Això ho fem a través de línies d'ajuts o, en el cas dels arxius, atès que el Departament de Cultura, a través del Servei d'Arxius, coordina doncs, la gestió dels arxius comarcals, doncs, també podem fer-ho en aquest cas per ens locals. El director ens va parlar de la necessitat imperiosa, urgent, de fer aquest document i vam pensar que realment doncs, havia de passar per davant d'altres béns que també n'hi ha, i molts, perquè penseu que el sistema d'arxius català és molt alt, és molt gran, n'hi ha moltíssims, però és que també hi ha molts arxius municipals, el Departament de Cultura té uns fons documentals i fotogràfics impressionants, vull dir que la feina no s'acaba. Tenim una feina molt ingent, i ho dic perquè realment en aquest document li hem donat una importància i una prioritat molt alta, no? I crec que això és bo per... Doncs anem a veure la Carme, si ens explica una mica com... Passa cap aquí, Carme. A veure, si ens expliques una mica, arriba aquest document aquí, què fem? Arriba aquest document aquí i en principi comptem amb la interdisciplinarietat de tots els altres departaments, és a dir, el laboratori de química i també el laboratori de fotografia. Per què? Perquè hem de treballar tots a una. Aleshores, en primer lloc, el que es faran seran les proves fisicoquímiques que ens permetran determinar el projecte que a continuació es durà a terme. En aquest cas, es van prendre mostres per saber si podia haver-hi algun tipus d'afectació microbiològica, es van fer les diferents proves d'estabilitat de la capa sustentada, perquè nosaltres en el moment que ja veiem la peça ja podem preveure un projecte, però que sí que és cert és que no ens hi podem posar a treballar fins que el resultat de totes les proves ens donin pas doncs, a fer realitat aquest projecte. No? Aleshores, després de comprovar que la capa sustentada ens aguantaria la humitat que previsiblement el pergamí necessita, perquè com a suport es tracta d'un... el pergamí és un suport higroscòpic, això vol dir que ens capta i ens deixa humitat. Aleshores, en el moment que nosaltres el volem estabilitzar, sabem que li haurem de portar una mínima quantitat d'humitat que ens permeti aquesta estabilització. D'acord? Aleshores, per això es fan aquestes proves. Acte seguit, es fa una bona neteja mecànica, ajudats doncs, a diferents, des de palatines, aspirador específic de material d'arxiu. Per ja, un cop tenim net tot el suport, ja podem passar a aplicar aquesta humectació, que la humectació es fa, no sé si ho podeu captar, a partir d'aquesta taula, que el que ens permet és aportar una humitat a partir d'ultrasons, és a dir, ens fa la molècula molt, molt petita, de tal manera que humectem, però no mullem el suport. També hem d'anar amb compte perquè el pergamí, si rep més de la humitat del que necessita, es pot gelidificar. Es pot malmetre. Per tant, ha de ser un procés molt curós i molt encertat. Un cop haurà rebut, perquè hi ha una part del pergamí que ja ha estat tractat i l'altra encara no, també, perdó, abans comentar que per diferents aspectes hem hagut de descosir parcialment la part superior del pergamí, el fragment superior. De fet, el fil que s'ha conservat i és el fil que aplicarem un cop restaurat el pergamí es trobava trencat i malmès, pel que el reforçarem, d'acord? És a dir, part del fil també serà doncs, restaurat, es reforçarà per tal de poder tornar a consolidar el pergamí original. Intenteu conservar sempre els materials originals i el màxim possible. Sempre intentem retornar la peça un cop ha estat
ha estat tractada tal i com originàriament era o bé tal i com a nosaltres ens ha arribat, d'acord? Sempre també d'acord, doncs, amb les necessitats. Després, posteriorment, pel sistema de presentació, també sempre ens solem posar d'acord amb els tècnics, doncs, que posteriorment han de conservar la peça perquè el nostre plantejament no sigui un problema, no? Es tracta ben bé, doncs, de treballar en paral·lel. Un cop estabilitzat el pergamí, passarem només, en el cas que sigui necessari, a reintegrar i consolidar les zones que podrien portar estrips més grans. És a dir, actualment no es reintegra tota la part que ens faltaria del document, en primer lloc perquè nosaltres no sabem com era originàriament, i en segon lloc perquè podria ocasionar unes tensions que podrien malmetre el suport original. Pel que la reintegració del suport es fa només allà on cal, i sobretot el que farem serà consolidar tots aquests estrips perimetrals que sí que es poden anar fent més grans i poden acabar, doncs, danyant més la peça. No, jo volia preguntar una curiositat, diguéssim, no?, sobre un document així. On ha viscut durant tots aquests segles aquest document? Durant tots aquests segles el document es conservava a l'arxiu, doncs, del propi Ajuntament de Mataró. Hem de suposar que, igual que en el cas de Mataró hi havia aquest original, hem de suposar que Argentona també tenia una còpia, que Vilassar també tenia la seva pròpia, Premià la seva i Cabrera la seva. Que sigui per diversos motius, aquests altres originals no s'han conservat i en canvi aquest sí. Aquest va estar, doncs, tota la vida a la seu de l'Ajuntament, per sort es va salvar de la crema dels francesos, etc, etc, i finalment, doncs, ha quedat incorporat, doncs, a l'Arxiu Comarcal del Maresme, que a part del fons municipal de Mataró té molts altres fons, i en aquests últims 20 anys, doncs, ha estat a l'Arxiu Comarcal del Maresme. Heu comprovat que en els altres arxius no hi hagi una còpia, eh? Les altres còpies que tenim d'aquest document, bé, de fet, són les que comentava, les del llibre de privilegis, i també tenim els originals d'aquest que van portar a la recreació d'aquest document, no? Per tant, tenim el privilegi del monarca i les capitulacions del Consell de Cent, però per separat. I així, tot junt, doncs, no, només tenim aquest. És possible que en els casos de Cabrera, d'Argentona, amb una còpia del privilegi en tinguéssim prou. També és possible que aquest es fes, se'l donés aquesta forma així, diguem-ho així, una mica pomposa, una mica pel privilegi i l'orgull que segurament suposava ser possessor d'aquests drets, però també és veritat que aquest format, doncs, impedia molt la practicitat del propi document, i és segurament per això que quan anaven a corts els representants jurats de Mataró, quan anaven a les corts, anaven amb el llibre de privilegis, segurament no anaven amb aquest document, perquè, bueno, és una mica inoperatiu, no?, com suposo que deus experimentar. Doncs ara la Carme ens explicarà una miqueta de manera pràctica, doncs, una de les tècniques de les parts de restauració d'un document. Carme, què estem fent ara? Un cop estabilitzat el document, ja el tenim més o menys pla, ja el tenim estabilitzat, el que fem és anar a consolidar aquelles parts que podrien, bueno, que podrien acabar sent un estrip o algunes petites pèrdues que pugui tenir el document. Aleshores, el que farem primer és, s'hauria treballat la vora de la part doncs, que hem d'intervindre, d'acord? Aleshores, nosaltres treballem sempre, generalment, sempre que el suport original ens ho permet, amb un tipus de paper que és un paper japonès, que és un paper, se'n diu japonès perquè ens prové del Japó. De fet, estem tornant a incorporar metodologia de treball japonesa, oriental. Aquest paper té les fibres molt llargues, bueno, hi ha diferents tipologies de paper, però concretament té la fibra molt llarga, i ens permet que se'ns adapti molt bé als suports originals. En tenim de diferents gramatges, de diferents gruixos, i sempre treballarem en paper japonès de gruix inferior a l'original, perquè en el cas que hi hagi una tensió, el que pateixi sigui el paper japonès i no pas el suport original. Aleshores, un cop tenim, doncs, ja el suport original preparat, el que faríem seria donar, a partir de diferents metodologies, o bé amb una taula de llum, o anar resseguint, no?, la forma que a nosaltres ens interessa tenir, per cobrir l'espai aquest que ens deixa. Aleshores, treballaríem amb remai, treballaria amb un secant, d'acord? En el que, bueno, en aquest cas ho farem aquí mateix, nosaltres aplicaríem la cola que faríem servir, que seria midó de blat,
sempre aplicat sobre el suport que nosaltres adherim, no sobre l'original perquè no se'ns onduli, agafaríem i quedaria disposat, fent la mínima vora possible, quedaria disposat sobre el suport original. Representa que l'enganxem aquí, no? Representa que l'enganxem aquí, sí. Aleshores, això ho protegiríem amb un altre remai, amb un secant, posaríem una superfície que ens ajudés a repartir el pes que posteriorment hi posarem, ja sigui un cartró, una fusta, un vidre, algo rígid, per després, seguidament, incorporar-hi un pes localitzat que ens permetrà que la zona ens quedi, bueno, que el suport aquest nou que hi adheri, que hi disposem, ens quedi totalment integrat al suport original. I això es fa per evitar precisament que aquest trencament que tenim es converteixi en un trencament molt més gran, no? Que segueix. És a dir, hi ha vegades que per molt que es vigili, depenent molt dels sistemes de presentació, i de fet doncs hi ha molts documents que ens han arribat d'aquesta manera, a partir d'un petit estrip se'ns enganxa i se'ns acaba fent un estrip més gran. O a partir d'una pèrdua hi ha un marge que se'ns aixeca una mica, bueno, doncs amb una mica de fricció o el que sigui, s'acaba aixecant aquest marge i se'ns acaba estripant el document. Bé, doncs hem arribat aquí al final d'aquest programa. El nostre agraïment, doncs, al Centre de Restauració de Béns Mobles de Catalunya per aquest acolliment i per aquest interessant recorregut que hem fet per la seva feina de restauració. Nosaltres tornarem la setmana que ve amb un nou i interessant, segur, capítol de la clau de la nostra història. Ja ho sabeu, la història no és res més que tornar a començar permanentment. Fins la propera setmana.